Carnestoltes 2015 a Porreig. Un any més, en ple fred hivernal, s'acosta la festa més càlida, el Carnaval. Els dies 13 i 14 de febrer, els vilatans i vilatanes estem cridats a omplir el poble d'alegria i disbauxa. Any rere any, la gent, les comparses i les botigues es disfressen per donar un toc de llum i color a Porreig. Començarem el divendres a mig matí amb una animació infantil a la plaça Nova que donarà el tret de sortida a la festa. Divendres al vespre us convidem al tradicional sopar a la mateixa plaça. Mongetes i botifarres, seguit de cercabars pels carrers del poble amb l'animació de la fabulosa xaranga. Dissabte, com és costum, una rua de comparses encapçalada pel rei Carnestoltes es passejarà pel nostre poble. La rua acabarà al pavelló on es llegirà el pregó i tots aquells que vulgueu participar podeu apuntar-vos al sopar, que anirà tot seguit del ball. Us animem a participar i sortir al carrer amb les vostres disfresses. Si teniu ganes de muntar una comparsa el dissabte, cal que ompliu el full que trobareu a la pàgina web de l'Ajuntament www.porreig.cat o bé al Facebook o al Twitter de l'Ajuntament de Porreig. Moltes gràcies. La Comissió de Festes del Carnestoltes us desitja que passeu una bona festa.